Soc en Carles Carbonell, soc el tècnic de joventut de l'Ajuntament de Lloret i ara us explicaré molt breument en què consisteix el hackató que fem a Lloret en creativitat i innovació. És una activitat que ens agrada moltíssim, és la 6a edició i és una jugada a tres bandes, podríem dir. Per un costat el puntet, que és qui lidera l'activitat i la coordina, per altra banda els alumnes de primer de batxillerat de tots els instituts que tenim a Lloret, i com a tercera pota l'Associació de Comerciants i Bars i Restaurants, que també col·laboren molt estretament. En què consisteix un hackató? Doncs bé, en aquest cas d'aquest any, quatre comerços ens ofereixen un repte, una necessitat que tenen en els seus negocis, que pot ser de qualsevol mena. Els instituts ens proporcionen, alumnes d'instituts venen i s'apunten a fer-ho, i per altra banda nosaltres contractem un expert en innovació i creativitat, en Josep Lluís, que és una eminència sobre el tema, i amb aquestes tres potes ens posem a treballar durant 12 hores, de 8 del matí a 8 del vespre, de la següent manera. A les 8 del matí venen els comerços i ens expliquen les seves inquietuds, necessitats o reptes. A partir d'allà, de la mà d'aquest senyor, d'en Josep Lluís, comencem a treballar dins el concepte d'innovació i creativitat per donar resposta a aquests reptes. Durant 12 hores, 20-21 alumnes de primer de batxillerat estaran tancats aquí dins del puntet, treballant colze a colze per equips, fins a les 8 del vespre. A les 8 del vespre tornaran els comerços aquí i se'ls donarà una resposta imaginativa, innovadora i plena de creativitat del seu repte. Per fer aquesta hackathon el que hem fet és aplicar un mètode molt senzill que es fonamenta en quatre etapes. La primera etapa és descobrir quin és el repte, és a dir, analitzar-lo, anar a trepitjar la botiga, els comerços, veure de què ens estan parlant, analitzar-ho d'alguna manera de primera mà. A continuació, el que es presenta és definir noves idees, noves propostes. És la part més creativa, podríem dir que és la part de més disbauxa on apareixen les solucions que d'alguna manera poden solucionar el problema inicial, que acabem d'analitzar o descobrir. A continuació ve una etapa que és l'etapa de desenvolupament, que és el que s'intenta és agafar totes les idees que a vegades queden disperses, s'agrupen per construir el que podríem anomenar una proposta de valor, la qual és treballada en clau de comunicació a la darrera etapa, no? La innovació, si no es comunica bé, si no es transmet bé aquest concepte, en aquest cas en concret, en el que seria l'empresari, el comerciant, doncs realment queden no res, no? Doncs la part comunicativa és molt important perquè qui rep tot aquest allau d'informació, no?, de feina que hem fet al llarg del dia, quan la recepciona, l'entengui amb claretat i vegi tot el valor que s'amaga a darrere d'aquestes propostes dels joves. Llavors, creiem que, encara que tingueu dos farmàcies relativament a prop, si feu aquest projecte i, encara que sigui, avanceu una mica en això de treure joves, encara que tingueu una farmàcia relativament petita, sereu molt més visibles i molt més importants en el carrer Sant Pere. Llavors, aquest és el nostre projecte i creiem que amb això podríeu atreure molt més els joves.